Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rondo de Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia Con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar Teléfono 962 80 20 87 AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafora Hola, molt bona vesprada. Arranquem el test de magazine a Telesafor i ja veuen, tornem així al Palau Ducal de Gandia, perquè veuen les portes obertes i és que el Palau Ducal, ho diem estiu-reestiu, estiu. el Palau Ducal no tanca per vacances, és més, augmenta la seva oferta per a disfrutar d'aquest fantàstic edifici amb continguts més que interessants que afecta a cinema, a gastronomia, a música... Anem a comprovar-ho, però... Jo vinc ara, vas de moment a comprar, a veure si agarro un tiquet per a fer una de les visites diurnes que es mantenen en este palau. Adrià, bona vesprada. Hola, què tal Dani? Bona vesprada. Bueno, venia a comprar un tiquet perquè teniu diverses visites diurnes durant el dia, no? Quines són les opcions? Clar, tens dues opcions. Pots fer la visita amb audioguia o ah. pots fer la visita guiada, amb un guia físic que va explicant-te tot el recorregut. Ah. I quins són els horaris que podem triar? Estem de dimarts a dissabte i hi ha dues opcions de visita guiada de matí ah. i dos de vesprada sí. després durant el nostre horari es pot fer amb audioguia sense cap problema mm. eh, podem, eh, es pot comprar així, adquirir així físicament també a través de la, de la web en la nostra pàgina web es pot comprar prèviament l'audioguia i eh, així es pot comprar també directament, però sempre és millor fer reserva, i sobretot en aquestes, en estes dates, amb reserva prèvia, millor. Mm. Estem parlant de visites diunes, però les nocturnes ja han començat? Clar, clar, hem començat ara tota la temporada d'estiu, de, la programació d'estiu. Ah. Vols que cridi a, a Balbina Sendra, la directora, i que xarri un poquet amb tu sobre tot això? Perfecte, que més detalls. Gràcies a Perfecte, dia. gràcies a tu, gràcies. Daniel. Doncs pues bueno, esperem així a Balbina Sendra, la directora del Palau d'Ucal, per entrar al detall d'aquesta de amplïment de la programació de l'oferta per aquest estiu, així, al Palau d'Ucal. I estem així, al Pati d'Armes del Palau Ducal de Gandia. Eh, ja arriba la directora del Palau, Valvina Sandra, per a entrar, conèixer el detall. Tota l'oferta magnífica, fantàstica, que podem aprofitar eh, durant l'estiu, perquè està bé anar a la platja com no en aquestes altes temperatures, però sense oblidar el patrimoni, la història, eh, no només per als visitants i turistes, sinó també per a la gent d'ací, els que vivim a, a Gandia, perquè de ben segur que continua sorprenent-nos aquest edifici del Palau Ducal veuen que ja no té la mascareta. Quan ha accedit, els visitants hem d'accedir directament amb la mascareta eh, per a fer la gestió en els, eh, els companys, els membres de l'equip del Palau Ducal, però jo ja me l'ha retirada, això sí, eh, complir les mesures de seguretat sempre en la butxaca per a tornar a col·locar-nos-la quan no sigui possible respectar aquest metre i mig de distància. Respetant eixe metre i mig de distància. Anem ja a saludar, i espera la directora del Palau Ducal de Gandia, Valvina Sandra. Bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. Bueno, un plaer sempre tor tornar així. I sempre fe la xerreta en el pati d'armes perquè és el punt neuràlgic. Eh, de fet, aquest és l'escenari d'una de les ofertes, que és el Palau Audiovisual, que ara en parlarem per acabar la xerradeta. Però jo venia, parava en Adri, en Adrià, per a comprar una visita diurna, però novetats, visites nocturnes ja en marxa durant aquests mesos d'estiu. De, de ja ho tenim tot en marxa, ja tenim les activitats, el calendari nocturn, que és el que a nosaltres sempre ens agrada, aquesta temporada d'estiu, en la que la gent, com bé has dit, poden estar en la platja, poden passar allí el dia, però buscar la nit, això és un dia més singular, així en el Palau Ducal, en aquestes visites de nit, que són especials, sempre. Ah, visites nocturnes, a més, eh, sempre crec que fem la referència de que és d'agrair fer aquestes visites quan la temperatura, ja, l'ambient ja baixa, no? no és tan calorós, no? i a més són indrecents, que també són sorpresa per a la per visita. Sí, perquè la visita nocturna té espais a la vista que de normal no estan, com cada any en estiu el que fem és obrir l'església, obrir la cisterna, obrir altres parts que habitualment no estan a la vista del públic, perquè tenim una escola i no les tenim habitualment obertes, i en estiu, en la nocturna aprofitem per fer unes visites més especials. Es comentava, Adrià, que és recomanable fer la reserva, eh, poder fer-ho perfectament a través de la, de la web, no? No? el palaudocal.com. Sempre milloren reserva en compra prèvia i sempre la pàgina web tampa informació, que sempre té la informació actualitzada, perquè la duguem molt al, al, al minut quasi, com per a la compra informació sempre la pàgina web, palaudocal.com. Deia jo, suposa que el perfil majoritari de les persones que fan aquesta visita nocturna durant l'estiu al Palau Ducal suposa que seran turistes, no?, eh, que venen d'altres eh, llocs de, de l'estat espanyol o d'altres països. Tenim de tot, tenim visitants de fora, tenim visitants visitants de la resta d'estat i també tenim molta gent de la contorna, que diem nosaltres, eh? la gent de la contorna, la gent de, del territori de per sí, propet que venen a Vorens i venen a, a redescobrir, perquè se pedim el redescobrir, redescobrir el Palau, no? Han vingut a Vorel de dia, han vingut a fer alguna altra activitat i tornen per a fer la nocturna o porten els seus parents que venen eh d'estiu a fer les vacances i sempre és tenim públic de tot tipus i tenim que agradir a tot aquest públic que l'any passat sobretot de de la zona es va recolzar per poder continuar fent aquestes visites nocturnes. Sense ells no haurem pogut fer res. Així, jo suposo que hi haurà molta gana per a, per a recuperar l'activitat, aquesta eh, opció com és les visites nocturnes després d'aquest paró eh, tan, tan negatiu, no? hi ha gana de, de recuperar l'activitat eh, que, que siga un ir i venir de, de gent no? en el Palau Ducal. N'hi ha gana i estem veient que, que nosaltres tenim gana i ells també. És a dir, la, la gent té ganes d'eixir des de que les restriccions han anat un poquet afluixant-se, la gent es mou i això de veure el Palau viu altra vegada és, és tot una alegria per a nosaltres perquè certament que quan l'any passat o quan ens costava tantíssim eh, eh, estàvem molt, no tristos, desmotivats ja, perquè no sabíem el que venia, ara podem dir que estem ixint d'esta i estem contents i estem celebrant-ho, pràcticament. Sí. A més, eh, Palau Ducal va estar allí a través de teu com a directora en la Fira de Madrid, en Fitur, aquesta edició tan especial, tan restringida, però allí va estar en l'última edició de Fitur en Madrid, eh, que va tornar a obrir les portes, allí va estar el Palau Ducal. Va estar el Palau Ducal, perquè este any tenim una efemèride important, que és l'any jubilar, que sí. comença en octubre. Eh, tenim un any d'any jubilar per davant, i que millor que la casa de, de Francesc de Borja, és l'any jubilar en honor a Francesc de Borja, a la canonització i a la mort. La canonització va ser en el 21, la mort en serà en el 22, estos 500 aniversari i 450 aniversari d'estes dos efemèrides, però totes en este any, i vam anar allí a parlar un poquet d'este tema, que crec que el turisme religiós també és un turisme isme que, que es tracta i que ara mateix està en moviment i que pot unir-se a qualsevol tipus de turisme, de qualsevol interès, per a qualsevol persona que tingui qualsevol inquietud. Aquesta és la casa natal de Francesc de Borja, bé siga històric, bé siga religiós, bé siga per gust, eh? Així que... Així és. Eh, ara parlarem d'aquestes de ofertes eh, que inclouen aquest eh, aspecte gastronòmic, musical, amb el tast de, la, de la duquesa, amb els sopars borjans, però abans, i per acabar amb les visites, que queden clar, ho comentava jo també, també al principi a Madrià eh, visites nocturnes a motiu de, de l'estiu, però es mantenen les diurnes en horari habitual. Es mantenen les diurnes i tenen èxit. Està vingent gent i esperem que també en molta. La veritat és que el tema de les audioguies està atraent molt de públic, del poquet públic internacional que n'hi bé a les audioguies eh, perquè els agrada anar molt més per independent i venen sí. tots els dies. I sí, n'hi ha diurnes, mantindrem el nostre horari, simplement per la vesprada el desplaçarem. Començarem a les 5 de la vesprada i estarem fins les 10, 10 i mitja de la nit mm -hmm. I ara sí, anem a aquestes nits del Palau tast de la duquesa, els dilluns va començar crec que el passat dia 5, va començar i són cada dilluns alterns entre juliol i setembre. Anem a recordar ese maridatge no? de tan fantàstic que es porta el tast de la duquesa. El tast de la duquesa, la cervesa artesanal, que sempre tenim fer cervesa i pareix que siga ahí. I per què cervesa? Pues perquè també té la seva relació en els en aquest cas, és a dir, que tot el seu, el seu fil argumental per a poder estar per a poder estar així, però sí, és molt interessant, aquest tast de la duquesa en cervesa artesanal i el millor Minxar mediterrani eh, dut per, per el Vins i Més, que, per Rubén, que és este cuiner que també està en la iniciativa Tasta Gandia, que ara, que ara s'està menejant en Gandia, i crec que a nivell turístic està funcionant molt bé i també a nivell local. Mm. -hmm. Eh, juliol, agost i setembre, el tas de la duquesa, de la mà de la cerveceria Jupol Craft i el restaurant Vins i, Més, eh, que es faci mateix no? en, el, en el pati, sí, sí. En el pati Que es faci mateix, es faci sí, mateix, mateix. tindran un aforament per aquest any d'unes 40 persones, els aforaments pues, evidentment són més res, restrictius, encara són un poc restrictius, per això dic que tot el que vulgui que s'espavile a comprar-ho, perquè la veritat és que és una activitat que està, que està omplint-se ràpidament i es faci en el pati a la fresqueta i escoltarà David i Rubén contar-nos lo de les cerveses i, i, lo del menjar és, està molt bé. Fantàstic, a més, un moment per a socialitzar, divertir-se, eh, tot en un context com és este patrimoni, eh, també en el context de la, de la història, de la nostra història. Eh, altra opció que tenim, sopars borjans, també marca del Palau Ducal. Eh, comentem un poc, recordem com es desenvolupen aquests sopars borjans a ritme de jazz. A ritme de jazz, que és el més important, que és una visita nocturna i quan tixen de la visita nocturna, quan el visitant tix de la visita nocturna es troba ja el pati parat en el seu concert de jazz, en farem dos aquest estiu, un serà el 23 de juliol i l'altre serà el 20 d'agost eh, i és una activitat molt completa, perquè quan parlem de, de pues això, la gent d'ara ve amb ganes de buscar pues, eixa, eixa felicitat, aquesta alegria, i jo crec que és una de les activitats més de celebració. que millor que unir la història, la música, la cultura, eh, i tot en, en, en una activitat que dura pues això, pues, una hora i mitja, dues hores, inclús dues hores i mitja, perquè el que és la visita simplement ja dura una hora, és a dir, ah. que n'hi ha que tindre en compte que és una vetllada sencera. Sí, visita prèvia i després s'enganxa la sí, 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 que és una, una activitat molt completa, sí. però una activitat que jo penso que tens deixen mar de celebració perquè un guany especial, crec que serà una de les més de les més atractives que tindrem. Mm. I això també, evidentment, és sopar amb bons plats, una bona taula, bona companyia eh, i bona música també, no? perquè és molt important el jazz, en aquest cas és una de les peces fonamentals d'aquesta oferta. El jazz és fonamental i per tercer any consecutiu hem aconseguit tindre a un trio, el Randy Greer Trio, que ve des de Chicago, els dos grups són interessants, però sempre el Randy Greer Trio ja té, ja té el seu públic i vindrà el 20 d'agost eh, i la veritat és que és, són impecables tant el primer grup com el segon són impecables, a la gent li encanta aquesta combinació de bona gastronomia, Molí Canyar fa un, fa un Menú. primer plat, segon plat, postre, tot. Vull dir que no és un sopar de, de plantat, ni és un, no, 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 és un, és un sopar com toca, i en la musiqueta de fondo que hi ha la fresca d'este palau. Què és més es pot demanar? De vale, és recomanable fer la reserva, la reserva en una major alteració possible eh, per a estar segurs eh, de que no tenim la nostra cadira, la nostra taula per a disfrutar. Reserva a través de la Palau, Duc Palau Ducal.com, la pàgina web. Sí, sempre la pàgina web i allí es pot comprar les entrades ja, si hi haguera cap problema es poden tornar, és a dir, es funciona tot per allí i, sí, la veritat és que ja, ja estan comprant, s'estan se venent -se les dues ja. Ah, perfecte. Així és que ja saben, palauducal.com, ahí tenen tota la informació eh, i també la manera de posar-se en contacte i fer la reserva per a participar en qualsevol de les ofertes. Bueno, i ja per últim, estem ací, jo no sé si el nostre company Paco eh, pot enfocar esta pantalla, eh, que esta pantalla, Valvina, es diu que el Palau Audiovisual eh, hi ha arribat al Palau Ducal. Com cada any des del 2015 el Palau Audiovisual ja està sí, és eh, sobretot el Cinepot, habitualment hem fet Palau Audiovisual perquè això aglutinava Cinepot i música. La música, doncs, per qüestions del Covid no estem poguem fer, no no es pot fer, que era projecció de música, però s'està fent el Cinepot, el Cinepot d'estiu que ens acompanya, que és una activitat ja molt consolidada. La gent busca el Cinepot, traurem unes 100 eh, cadires mitat que és mitat cadires, perquè una de les particularitats d'este... Sí, la cine maca, és... fantàstic. És la maca, eh, la maca per a poder disfrutar des d'allí, poder portar-te el sopar, sopar i veure el millor cine d'autor en versió original i crec que és una de les activitats més demandades i que tenim doncs, gràcies a la col·laboració que fem amb l'Ajuntament de Gandia i i així estem des del 2015 i continuant. Ah, això torna a demostrar que per Palau Ducal eh, té les portes obertes i dins el seu espai a les bones propostes culturals, en definitiva. Sempre, el Palau, sempre el que siguin bones propostes està en elles i, i sempre està en la, en la societat. Jo sí. penso que té que estar el Palau Ducal té que ser part d'aquesta societat, no pot, no pot viure apartat com a sols patrimoni, sols cultura o sols turisme, sinó que és societat i té que tindre tot tipus de propostes diferents, no sols les més acadèmiques com és una visita guiada, i en això estem. Pues, eh, bueno, ja sabíem que la casa, el Palau Ducal és casa d'Esborja, però podem dir que el Palau Ducal és casa de tots, de totes, eh, i ahí estan aquestes ofertes que ho demostren activitats que estan pesades per a, per a tot el públic, turistes, visitants, i com no, la gent que són d'ací també de la nostra comarca i desvoltants, perquè és molta la gent que se sent ateguda per el, per el Palau Ducal, en aquest cas. Malvina Santa, com a directora, moltíssimes gràcies de nou eh, a treballar de valent durant l'estiu i el que diuen sempre, Palau Ducal no tanca per vacances en estiu, però suposa que, que encantats i encantades de la vida. Encantadíssims i avant, sempre avant. Perfecte. Gràcies, Valvina. Gràcies a tu. Posem nosaltres el punt final des d'ací, des del Pati d'Armes, del Palau Ducal de, de Gandia, un espai que ens agrada visitar eh, per a difondre, per a informar-nos del que acabem de fer, aquestes activitats eh, que es desenvolupen any rere any, ací en el Palau Ducal, quan arriba l'estiu, eh, perquè poden disfrutar de bona gastronomia, de bona música, de bon cinema, i així és que el Palau Ducal els espera durant tot l'estiu. Gràcies per estar ahí Fins al pròxim programa. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados... ...plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos... ...disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas... ...consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos... ...tenemos todo tipo de herramientas para el campo... ...también tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas... ...plantas tropicales, aguacates, previa reserva... ...somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rondo de Ultimate... ...la solución definitiva contra la coniza... Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia Con un perfil ecotoxicológico mejorado Aportando la solución definitiva Para el control de las malas hierbas AgroSafor Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar Teléfono 962 80 20 87 AgroSafor La solución a tus tierras Y tus cosechas sanas AgroSafor Ha patrocinado el magazín diario de Telesafor